Comentarem la primera possible resposta a la pregunta plantejada avui a Europat. Quin país de la Unió Europea rep més estudiants d'Erasmus? La primera opció diu que aquest estat és Alemanya. El país més poblat de la Unió Europea és també la casa del tercer major nombre d'emigrants internacionals. És a dir, que en tot el planeta, els alemanys són els que més marxen a viure fora del seu país, en tercer lloc, per un temps determinat. En aquest sentit, en el marc del programa Erasmus, els alemanys escalen posicions fins al primer lloc, ja que són l'estat de la Unió Europea que més estudiants d'Erasmus exporta, gairebé 24.000. Però no es tracta d'això, sinó si és el país que més en rep, de manera que si Alemanya aconsegueix compensar l'exportació amb la importació, seria la resposta que estem buscant. Atractius? No n'hi falten, però són tants que no tenim temps de resumir-los, només de donar un exemple. Berlín, la capital de l'estat, és un dels principals destins dels Erasmus. Guardem aquesta informació i fem espai pel proper comentari que arriba després de la següent secció, el repàs de titulars de les principals capçaleres del nostre país. Per això, connectem la nostra pantalla i donem la benvinguda al nostre company dels serveis informatius, Pep Montaner. Com estàs, Pep? El repàs és tot teu. Què tenim avui? Bona vespera, doncs encetem el repàs de les notícies d'àmbit europeu que hem trobat als diaris de casa nostra. I ho fem, primer de tot, parlant d'una notícia del diari Avui. Ens explica que la Unió Europea suspèn la norma sobre la llista d'objectes prohibits a l'equipatge de mà. El Tribunal de Justícia de la Unió Europea ha suspès l'aplicació de la norma comunitària que detalla els objectes prohibits en l'equipatge de mà dels avions. La sentència assenyala que aquest llistat no es pot imposar als particulars perquè mai s'ha fet públic. El diari El Punt ens explica una altra notícia també relacionada amb Europa. 10.000.cat veu com una fita històrica la manifestació sobiranista a Brussel·les. Una fita històrica en la internacionalització del conflicte polític català. Amb aquesta contundència van valorar el Consell d'Organitzador del 10.000.cat la multitudinària manifestació sobiranista que es va produir el passat cap de setmana a Brussel·les. Una protesta que va congregar milers de catalans als carrers de la capital europea amb el lema "We can a Catalan state". Volem un estat català i de la qual també se'n van fer ressò els mitjans de comunicació belgues. Canviem de tema i us expliquem ara que us parlem d'un concurs de vídeo sobre Europa i un viatge a Brussel·les. La Unió Europea vol saber com la veuen els seus ciutadans. Per això, la representació de la Comissió Europea a Barcelona ha decidit preguntar-los l'opinió directament i els demana que s'expressin en vídeos que poden enregistrar ells mateixos amb càmeres domèstiques. Es tracta d'un concurs, es titula "Com es veu la teva Europa" i té premi un viatge a Brussel·les per a dues persones. I ens n'anem ara cap a França per explicar-vos que aquest país torna al nucli dur de l'OTAN per guanyar influència. Més forta, més influent i igual d'independent. Així serà França després del retorn a l'estructura militar de l'Organització del Tractat de l'Atlàntic Nord, l'OTAN, segons la justificació que va desgranar el president Nicolas Sarkozy a l'anunciar oficialment la reintegració en el comandament militar abandonat el 1966 i que es produirà amb la propera cimera de l'Aliança els dies 3 i 4 d'abril a Estrasburg i Kiel. Acabem aquí el repàs de les principals notícies d'àmbit europeu que hem trobat als diaris de casa nostra. Moltes gràcies, Pep. Deixem aquí la connexió i ens veiem d'aquí una setmana. Reprenem els comentaris sobre la pregunta plantejada avui a Europa. Recordem-la. Quin estat de la Unió Europea rep més estudiants d'Erasmus? La segona possibilitat dona com a solució França, ressaltant París. Si abans hem comentat Berlín com a icona, París passa la mà per la cara a qualsevol ciutat europea. No ho diem perquè sí. Segons un estudi de la consultora Safron, París és la ciutat europea amb millor imatge de marca. Queda per davant de Londres, que està en segon lloc, i de Barcelona, que ocupa el tercer. Però no marxem de França. Aprendre el francès és un atractiu i una decisió pràctica molt important, perquè el francès és un dels idiomes amb més difusió del món. A més, França tampoc s'allunya tant d'Alemanya en quant a exportació d'estudiants Erasmus, en gairebé tants com els alemanys. Resten altres dues possibles respostes per comentar, les que parlen del Regne Unit i de l'Estat espanyol. Les escoltarem més endavant, després d'escoltar algunes notícies, la primera de les quals la protagonitza la Hillary Clinton.
En una atmosfera d'expectació, uns 800 joves han protagonitzat una trobada en el Parlament Europeu amb la secretària d'Estat de la Casa Blanca, Hillary Clinton. Va ser una trobada tipus town hall meetings, que en els Estats Units serveixen per reunir polítics amb ciutadans. Ningú s'ho volia perdre. La capacitat de la sala va ser realment posada a prova, fins al punt que alguns dels convidats van tenir que seguir la sessió per internet. Després dels piropos corresponents entre els polítics d'aquí i els de l'altra banda de l'Atlàntic, els típics "no, tu més", Clinton va respondre una per una a les preguntes dels assistents, que, de fet, en això consistia la trobada. Alguns dels temes que van sortir a la llum van ser la lluita contra el canvi climàtic, sobre la qual Clinton va afirmar que la nova administració nord-americana està compromesa al 100%, la crisi financera, sobre la qual diuen estar treballant per recuperar el temps perdut, i fins i tot el tema de Catalunya, concretament quan una de les assistents galeses va preguntar sobre l'autodeterminació de nacions dins d'Europa. Sobre aquest tema, Clinton va ser més protocolària i correcta que mai per evitar ficar la pota. Amb uns 6 o 7 segons va venir a dir que ella no era ningú per ficar-se en els temes interns dels estats d'Europa. No deixem el Parlament Europeu perquè aquesta institució ha aprovat una directiva que introdueix sancions penals contra els empresaris que contractin treballadors en situació irregular, a més d'altres càstigs com l'exclusió de subvencions o ajuts públics. Es calcula que en la Unió Europea hi ha entre 4,5 i 8 milions de persones en situació irregular que treballen en sectors, sobretot, de la construcció, l'agricultura i el sector de serveis o neteja. Com està el tema en l'àmbit espanyol? Doncs la legislació espanyola preveu multes d'entre 6.000 i 60.000 euros per cadascuna de les persones contractades en situació irregular. Què aporta, doncs, la legislació nova que s'ha aprovat? Doncs que, si fins ara només se'n feia responsable a les persones físiques, ara també se'n fa a les persones jurídiques. Les sancions penals es reserven en alguns dels següents supòsits, que direm tot seguit: en cas que el patró sigui reincident en la contractació de persones en situació irregular, que en contracti moltes, que les persones contractades pateixin condicions d'explotació o hagin estat víctimes del tràfic d'éssers humans, o, pitjor encara, que a més de ser persones contractades en situació irregular, es doni el cas que siguin menors d'edat. Com hem dit anteriorment, la manifestació dels 10.000 a Brussel·les no va comptar amb la presència de cap dels eurodiputats catalans en actiu, entre els quals la protesta va generar opinions de tota mena. Entre les cares que sí van poder veure's, trobem la del candidat per a les properes eleccions europees d'Esquerra Republicana de Catalunya, Oriol Junqueras, així com d'altres personatges. Escoltem les declaracions que tenim d'aquell dia enmig de milers de manifestants. Això és un pas més. Catalunya fa segles que malda per aconseguir la seva llibertat, per avançar en el seu reconeixement nacional, i per tant, doncs, totes les passes són positives, totes les passes sumen, i nosaltres estem convençuts que aquesta també suma, i és evident, doncs, que en algun moment o altre el poble de Catalunya exercirà el dret a decidir el seu futur. El dret a l'autodeterminació és un dret inalienable de qualsevol poble, i tots els pobles el tenen amb independència de si els altres pobles els hi reconeixen o no. La qüestió clau és que nosaltres tinguem la consciència que algun dia el volem exercir. Ja trobarem el moment adequat per exercir-lo. El que sí que és cert és que hem d'estar preparats, que hem de tenir aquesta voluntat, i que aquesta voluntat, com tantes altres, s'entrenen. I s'entrenen des dels àmbits institucionals i s'entrenen des dels carrers. S'entrenen des dels carrers dels Països Catalans i des dels carrers de Brussel·les. I, per tant, em sembla que el fet de poder convocar un referèndum el 2010, el 2014 o en una altra data és poc rellevant comparat amb el fet de que tots tinguem clar que aquest dret el podem exercir i que l'exercirem quan creguem oportú. Atès que Catalunya és molt important, és evident que mereix ser defensada des de tots els àmbits possibles. Per tant, des del Govern de Catalunya, des del Parlament de Catalunya, des del Congrés dels Diputats Espanyols, mentre encara formem part de l'Estat espanyol, també des del Parlament Europeu i també des dels carrers. Si tenim l'oportunitat de contribuir a defensar els interessos del nostre país i dels nostres ciutadans des dels carrers de Brussel·les, no entenc per què hauríem de renunciar-hi. Estem molt contents d'estar aquí i hem d'exercir tots els àmbits institucionals que tinguem al nostre abast. L'important d'un dret no és el resultat que doni la votació, l'important és exercir-lo i tenir clar que el volem exercir. Per tant, es pot exercir el dret a l'autodeterminació i el resultat pot ser un no, no passa res. Igual que pot ser un sí, els pobles van decidint el seu futur a mesura que caminen. Per tant, el País Valencià, les Illes, el Principat de Catalunya, l'aniran decidint a mesura que creguin oportú fer-ho. Què sents davant de la manca de suport dels eurodiputats catalans?